la flama del Canigó va arribar a la plaça de la Creu de Cardedeu per encendre la foguera de la nit de Sant Joan. Els trabucaires van ser els encarregats d'anunciar que la flama començava la marxa cap a la plaça Anselm Clavé, on l'esperaven entitats i colles col·laboradores. Amb les torxes ja enceses va començar el cercavila amb gegants, capgrossos, diables i músic. Un cop recorreguts els carrers del centre de la vila, la flama del Canigó va arribar a la plaça Sant Joan, on va ser rebuda pel consistori. Allà, els germans Castells van ser els encarregats d'encendre el pebeter i van fer lectura del missatge de la flama mentre s'enlairava l'estelada. La coral, com una de les entitats col·laboradores de la Diada, va cantar el cant de la Senyera i els Segadors. L'acte va concloure amb la sardana de la flama i l'encesa de la foguera, que deixava en pas el sopar popular de Sant Joan, on cadascú portava el seu menjar de casa. A la coca i al cava convidava l'organització.